¿qué tal, amigos? Una semana más, que Valencia no se lo falla, está donde está la noticia. En este caso nos hemos ido de ruta de belenes. Vais a ver cuatro de los muchos belenes que hay instalados por la ciudad. Pero antes de que se me olvide, correo electrónico, Facebook, Instagram, Twitter, que necesitamos información, que mandárnoslo todo, que si queréis que vuestro belén salga en el programa, mandarnos un vídeo como lo que vais a ver después, que os lo emitimos sin problemas. Que en este caso vais a ver el belén de la cofradía de Granaderos de la Virgen de los Dolores, que es donde estamos. Vais a ver el belén de la Real Cofradía de Jesús en la Columna, el belén del Ayuntamiento, del Salón de Cristal y el que está instalado en la Plaza de la Reina. Y que la semana que viene nos vamos a ver a unos amigos, a los amigos de San Luis Beltrán, con su concierto de Navidad, que nos van a contar todo sobre la actualidad de la música cofrade. Así que, amigos, os dejamos con los vídeos y hasta la semana que viene. Contemplaremos asiduamente en nuestro hogar y en nuestras cofradías este pesebre y meditaremos el gran amor del Hijo de Dios que ha querido habitar con nosotros. Pidamos pues a Dios que el pesebre colocado en esta cofradía de la Virgen de los Dolores avive en nosotros la fe cristiana y nos ayude a celebrar más intensamente estas fiestas de Navidad. Oremos. Señor Dios, Padre nuestro, que tanto amaste al mundo que nos entregaste a tu Hijo único nacido de María la Virgen, dígnate bendecir este nacimiento y a la cofradía de Granaderos que está aquí presente, para que las imágenes de este Belén ayuden a profundizar en la fe a los adultos y a los niños. Te lo pedimos por Jesús, tu Hijo amado, que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Recibió la vista de un ángel que le anunció: alégrate, María, porque tú eres de todas las mujeres la elegida de Dios. Será llamado de su Hijo y le llamarás Jesús. María se casó con José y vivieron en Nazaret, hasta que un día llegaron soldados con una orden del César. Todos los hombres deben ir al pueblo donde nacieron para empadronarse. Era una mala noticia. Justo cuando María iba a tener un hijo, les obligaban a marcharse y a hacer un largo viaje. Durante 5 largos días viajó María en un burro por caminos llenos de polvo y calor, hasta llegar por fin al pueblo de José, que se llamaba Belén. Cumpliendo la orden del César, muchos hombres de Israel viajaron a sus pueblos para empadronarse. En Belén había tanta gente que José y María no hallaron sitio para dormir. Faltaba muy poco para que los... Jesús nació muy pobre, pero José y María se sentían felices porque aquel niño, tan parecido a cualquier otro recién nacido, era el Hijo de Dios. Nunca hubo en el mundo una noticia más importante, y un ángel bajó del cielo para anunciarla. Despertad, os traigo una buena nueva. Ha nacido en Belén el Hijo de Dios. Se levantaron aquellos pastores para ser los primeros en conocer a Jesús. Y aunque ellos también eran pobres, llevaron al portal un poco de la poca comida que tenían. Pero no solo humildes pastores visitaron aquel portal de Belén. Guiados por una estrella, llegaron también tres reyes, llamados Melchor, Gaspar y Baltasar. Se arrodillaron ante el pequeño Jesús, sabiendo que este niño era más rey que todos los reyes del mundo. En cambio,
Cuando al rey Herodes le dijeron que había nacido el Hijo de Dios, pensó que ese niño de mayor le quitaría su corona y ordenó a sus soldados algo terrible. Matad a todos los niños de Belén menores de 2 años. Los soldados de Herodes asesinaron con sus espadas a todos los pequeños que encontraron en Belén. Un ángel avisó a José y escaparon a tiempo haciendo otro largo viaje, esta vez hacia Egipto. En ese país vivió sus primeros años el pequeño Jesús, pero no se quedó allí para siempre. Algún tiempo después volvió con José y María a las tierras de Israel, y allí creció enseñándonos a todos lo que realmente significa la palabra amor. Pero eso ya es otra historia. Yeah.
alegra la mañana. Ante, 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 la mar y morena, ante, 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 que es la noche buena. Contento para Belén caminaban los pastores y al niño que había nacido iban a llevarle flores. Ante, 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 la mar y morena, ante, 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 que es la noche. En el portal de Belén hay estrellas, sol y luna, la Virgen y San José y el niño que está en la cuna. ¿Sá? Ante, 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 la mar y morena, ante, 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 que es la noche buena. Cargadito de regalo, ¿dónde va tu pastorcillo? Voy al portal de Belén, que esta noche nace el niño. Ante, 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 la mar y morena, ante, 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 que es la noche buena. San José acogió celo del preñado de María y cuando el niño nació la baba se le caía. Ante, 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 la mar y morena, ante, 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 que es la noche. Amaguem la tristor, són dies de pau. Ja estem en Nadal, amaguem la tristor, són dies de pau. Ara estem contents, cantant i ballant, són dies de festa, dies de Nadal. Ara cantarem les cançons de pau. Tot el món celebra els dies de Nadal. Ja estem en Nadal, amaguem la tristor, són dies de pau. Tarabala, single bell, single bell. Ja estem en Nadal, amaguem la tristor, són dies de pau. S'ha escampat la neu com un mantell blanc, s'ha cobert la terra d'un desig de pau. Ara estem contents, cantant i ballant, són dies de festa, dies de Nadal. Ja estem en Nadal, amaguem la tristor, són dies de pau. Ja estem en Nadal, amaguem. Asador 7 de Julio te acerca a los mejores sabores de Navarra. Estamos especializados en carnes rojas y pescados a la brasa. Además, disponemos de una amplia bodega y sidrería. Ubicados en el Camí dels Furs número 71 de Massanassa, la mejor cocina vasca te espera. Podrás encontrarnos también en el 96-125-23-23. Asador 7 de Julio, tu asador vasco. Autoescuela San Vicente, enseñándote a conducir desde 1988. Motos, coches, camiones, remolques, autobuses, circuitos profesionales y técnicas de conducción. Estamos en la calle La Estación número 4, Quart de Poblet. Clases reducidas y pistas para circuito cerrado propias. Autoescuelas San Vicente, Quart de Poblet. Pinturas Jeff, empresa dedicada a la fabricación y venta de todo tipo de pinturas. Fabricantes, mayoristas de pinturas y barnices. Contacta con nosotros a través del 962 98 80 12 o visítanos en la calle del Obrer número 29 del Polígono Industrial Les Valletes, en Montserrat. Pinturas Jeff, años de experiencia dando color a tu vida. Para
Lesamra es una granja familiar ubicada en Turís, dotada de un parque 100% natural donde el caracol se reproduce libremente. Los caracoles Amra son sometidos a un proceso de limpieza exhaustivo, así como a un proceso de engaño totalmente artesanal. En Amra Caracoles encontrarás desde caracoles cocidos, congelados o vivos. Ven a visitarnos en la calle Diseminado Calderona 9044 o en nuestra página web www.caracolesamra.es. ¡Te esperamos! Malpeiná, peluquería y estética. Ven a visitarnos y consigue el look que mejor se adapta a ti. Cambios de estilo, colores, peinados que realzan tus facciones y cortes de cualquier estilo. Además, depilación y afeitado completarán tu look si te pasas por la avenida Real Madrid, número 5 del barrio La Torre. Malpeiná, tu centro de estética y depilación. Llámanos al 96 318 66 47. Viajes Grupo Levante, agencia de viajes especializada en cruceros. Organizamos viajes nacionales e internacionales y ofrecemos paquetes especiales para la tercera edad. Ven a visitarnos en la calle José Iturbi, número 1 de Chirivella, o contacta con nosotros en nuestra dirección agencia@viajeriu.com. También puedes visitar nuestra página web www.viajeslevante.com. Agua Dulce, tu mercería de siempre en Cuart. En Agua Dulce podrás encontrar desde ropa íntima a complementos para vestir tu hogar. Personalizamos prendas para empresas. Amplia experiencia en el mercado textil. Agua Dulce contigo desde 1998. Visítanos en la calle Trafalgar número 17 o en www.aguadulceshop.com. El primer doc Héctor Tarín, pianista, que no es del Canaveral, pero desde ahora está vinculado al Canaveral y por tanto ya eso crea un primis carácter, nos va a interpretar al piano una pieza del compositor castellonés Vicent Asensio en Valencia. Va ser l'espòs de Matilde Salvador, que dirà també per els músics, segurament, que es diu Fandango del Canamelar. Segons un dels que més coneix l'obra pianística de Vicent Asensio, que és Eduard Montesinos, va ser director del Conservatori Superior de València fins fa molt poquet, i feu la tesi doctoral sobre l'obra pianística, com he dit, de Vicent Asensio, ell se va inspirar en els anys 40 en rondalles que havia així, l'Ateneu Musical i el Patronat anteriorment tenia una rondalla, i hi havia altres rondalles, rondalla Escalante, etc. Llavors ell venia prou per el Marítim i li va cridar molt l'atenció la música popular valenciana, que sentia moltes voltes perquè encara s'estilava allò d'algunes padrines, pues, pretenent, el novio, tal, pues, portar-li una rondalla a baix del balcó i cantar-li al baix o cantar-li qualsevol cant valencià, que entonces era molt més comú que escoltem ara. I això a ell pues, va estimular per a crear una peça pianística que es diu Fandango del Canamelar. És una peça que s'ha tocat molt poques vegades. Se toca el seu pràcticament extremament, l'any 1962, ell després la va incloure en una sèrie de danses que tenen danses valencianes, és la dansa quarta, i n'hi ha algunes versions guitarrístiques, però com a Fandango del Canamelar s'ha tocat molt poquet. Algun guitarrista d'importància, però pianistes, Mario Monreal, que la va tocar en Bilbao, en els anys 60, s'ha escoltat molt poc. Entonces, tenim el privilegi avui d'escoltar per primera volta en la seva versió original pianística el Fandango del Canamelar a càrrec de Héctor Tarín.
seu virtuosisme per haver ressuscitat en el canamelat a Vicent Rasencio, en el famoso del canamelat. Ara actuaran Héctor Tarín, de nou, com a acompanyant, i el tenor del canamelat, Josep Climent. Avant. Van a cantar, o va a cantar Josep, Pastorcito Santo. És una cançó de Joaquín Rodrigo, de mestre Rodrigo, que ho recordarà després, i avui té un significat especial perquè fa 25 anys el mestre Rodrigo visitava el canamelar, estigué en l'església del Rosari, el tenor musical del port el va fer soci d'honor i, bueno, això va ser la visita artística, per dir-ho d'alguna forma, més important que ha tingut el canamelar pues, en els últims, potser, 100 anys, no sé, per dir alguna cosa, no? Per tant, és un xicotet homenatge a la memòria de Rodrigo tal dia com avui i també pues, agrair a l'Ateneu Musical del Port que 25 anys després, molts dels que estiguen en aquella velada, estem així, entre ells, és una societat molt distinta, molt més robusta, gràcies al mestre Rodrigo, gràcies a l'Ateneu. Josep Climent, en Héctor Tarín, Pastorcito Santo. A continuació van a interpretar la cançó húngara
de la zarzuela de José Serrano, el mestre Serrano, Alma de Dios. Esta es una canción que enseguida la van a reconocer, muy coneguda, muy pegadiza, difícil, pero va dedicada, al igual que la primera al mestre Rodrigo, está dedicada a todos aquellos que tienen que pisar la seua terra forzosamente a salvarla. Va dedicada a todos los refugiados del mundo. Llevará hasta la aldea.
socials de Marit i en general. Alfonso Novo, que és del grup municipal del Partit Popular. Manuel Camarasa, del grup municipal Ciutadans. També a Paco Llorca, ja en l'apartat artístic, president de l'Ateneu Municipal del Pol. També a continuació a Miguel Ángel Belenguer, que és el president de... Bueno, l'anem a escoltar perquè va en closes, muletes. Molt bé, estaràs així simbòlicament. A Pep Pastor, president de l'Agrupació de Falles del Marítim, que a més ens tira molt bé, i al president de la molt il·lustre cofradia del Santíssim Crist del Grau, Benito Román. També vull convidar a que fixi a l'escenari Rafael Gil Salinas, gran amic i gran estudiós d'un personatge del Cabanyal importantíssim. He dit Cabanyal, no m'he equivocat, que és Asensi Julià, pintor, possiblement l'únic deixeble discípul que tingué Goya. Goya li pintà tres retratos, que això no ho feia ningú,
y tenía la barraca dada, proporcionada por Vicent Gallart en lo que es la plaza de Llorenç de la Flor, cantó Àngels, carrer dels Àngels. Y bueno, pues es una autoridad mundial, es el que més coneix de este pintor nostre, del Marítim, del Cabañado. Bé, ara, ja que demanar la presència en nom de la Setmana Santa de Josep Vilaseca, que és el secretari general de la Junta Major. També, ara ja entrem en el capítol de les víctimes, és a dir, les que hem treballat d'una manera o d'altra perquè aquest acte fora una miqueta el més lluït possible. No? I així, pues, està Paco Celdrán com a treballador excepcional del grup, precisament per la manera que hem coordinat, organitzat aquest acte. A Lluís Pizà, José Ángel Crespo, y Manolo Julio, que no sé si está en la sala o estará en la... Sí, está en la cafetería porque después también faremos una visita colectiva allí. Y, como he dicho antes, referente a Amparo Edo, el último, pero no el menos importante, Chimo Díez, por favor. Va en la vara de mando, es el alcalde de del Canyamelar. Pero no te puedo hacer nada a tu lado. Bueno, ahora anem a inmortalizar esta escena en las fotos que he hecho y después nos hablará, si hubiera estado Sandra Gómez entre nosotros, hubiera hecho ya pues, el Parlamento de Cloenda como máxima autoridad municipal después del alcalde, primera tinent d'alcalde, que és un càrrec que no he mencionat abans, que ostenta. Així, pues, no parlaran els polítics, sinó els representants de la societat civil, de la cultura i del món de les falles, en aquest cas. Bé, del món de les falles es va parlar precisament ara, el que vulgui, Pep Pastor, precisament per el dia que és i per l'aconteciment tan important per a València, per a Espanya i per al món, de nomenar les falles Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Pep, quan vulguis. És el president de la Diputació de Falles en Galícia. Bona vespre, bona vespre a tots. Això és una cosa no prevista que m'ha fet així l'amic Pepe. Sobretot, bueno, és a banda el que me fique avui a mi, així, comparant-me a l'actual tinent d'alcalde Sandra Gómez, pues, per a mi ja és tot un honor. Evidentment, avui és un dia molt important, o sigui, molt important per a València, per als valencians i per als fallers. El que la nostra festa, la festa de les falles, ha sigut declarada com a patrimoni cultural i material de la humanitat per la UNESCO, és una cosa que ens té que fer a tots sentir-nos superorgullosos. I jo només puc fer que felicitar i donar l'enhorabona a tots els que ho han fet possible. Tots els que per això no és de cosa d'avui, ja porta molts anys. Tots els que des del seu inici varen començar en tot aquest projecte. No vull dir noms perquè segur que se m'oblidaria algun i això és molt perillós. Sí que és un projecte que estigui encapçalat per Jorge Miguel Guarro. També per ahir han passat els tres presidents de Junta Central Fallera, com Félix Crespo, com Paco Lledó, com l'actual Pere Fuset, igualment els alcaldes, els alcaldes d'Escarmen Pau, també Rita Barberà, Joan Ribó, i bueno, tot un sinfí de personalitats. Sense ells, des del primer fins a l'últim, això no hauria sigut possible. I ara ve el més difícil. Ara ve el més difícil, que és mantindre vives aquestes tradicions culturals i tot el que porta al món de les falles. Això és el que ara hem de continuar
perquè ara sí, tot molt bé, doncs estem molt contents, però ara tenim que continuar perquè això continua i continua avant. I sense més, moltíssimes gràcies a tots. Molt bé, ara ens parlarà Ximo Díez, com he dit abans, Ximo Joaquim Díez Pérez, és advocat, jurista de professió, però historiador i cronista de devoció, per devoció. Ell és el pioner en les investigacions no professionals, però sí molt importants, dels barris del Marítim. El seu llibre La Vilanova, Esbós històric dels poblats marítims, de l'any 1965, va ser una fita que encetà un camí que no té fi, i esperem que no tinga fi, i que cada volta siga més rigorós i tinga més pes en el món acadèmic i en el món social del Marítim, de València i de tot arreu. Així pues, ell, a banda d'aixòs mèrits que s'han guanyat per treball, té algo que no és un mèrit, però que sí imprimís caràcter, com hem dit en un altre moment d'este acte, i és que és un canyameler de pura cepa. Ximo, com vull dir. Bona nit a tots. Soc canyameler, canyameler nascut al carrer Major. El cantó que fa carrer Major, guida José Benlliure, que en la travessia del Teatre de la Marina, pues allí va néixer Dios. I aquest tros de carrer el tinc ficat en el cor des que va néixer. Me'n recorde, pues, de Casa Muntanya, molts, perquè dos cases al costat hi havia una carboneria i ahí caigui una bomba. I jo tenia 4 anys entonces. A raïs d'aixa bomba jo m'he quedat damunt. Portant al metge, me digueren que això era del susto, que ja se me n'aniria, però que m'enganxa de quant en quant. I me recordo molt d'aquesta muntanya, perquè quan acabà la guerra no hi havia diners, no hi havia vi, no hi havia cervesa. I anaven tots, me recordo que mon pare me donava un quinzet per anar a casa a muntanya en una botella i que quan la prenera l'havia de deixar-los. L'havia de deixar-los, això era la festa dels menges. Bueno, simplement el canyameler pues, de tota la vida. I l'historiador, pues, no sóc historiador, jo sóc un aficionat que des dels 15 o 16 anys pues, m'agradava la història i se m'ocorria pensar coses del cabanyal i del canyamelat i del grau. I tinc el llibre de Vilanova, que havia buscat i que havia perdut, que va ser Premi Ateneu Marítim, i el segon Premi Ateneu Marítim és esta casa, on estem. És la història del Patronat Musical del Puerto. Patronat Musical que va néixer en una xaranga, li diuen la xaranga del mestre Corbella, i que jo ha conegut encara a un que formava la xaranga, que estava, vivia en el carrer alt del Nazaret. I és el que em contà com se forma la xaranga que anava a donar rondalles a les dones en el poble i d'ahir va partir el principi de fer-se el patronato. El patronato tots el coneixeu tots, ahir va néixer el padre Navarro, en fi, diverses personalitats del poble, el Vicente Ballester Fandos, són els que formaren el patronato. D'ahir deriva el Ateneu Musical del Port i jo ha sigut, jo no és que sigui molt aficionat a la música, però ha sigut vocal d'aquesta entitat quan l'entitat estava molt mal. No sé si recordareu, és que sou de l'Ateneo, quan estava Montes de director i